Hola, començarem per fer aquest disseny, que és un suport per al smartphone. Aquests forats són en teoria per al micro estèreo que té. Aquí és un forat per endollar el cable podrà sortir per aquí davant o per aquí al costat, i en principi això és la peça que volem fer. Vale? Va, d'acord. Anem a veure. Bueno, i les mides són 100% i per 90 aquí. Vinga, anem a... Comencem. Creem un fitxer nou, aniríem aquí, creem un fitxer nou, ja el tinc creat. Anem al banc de treball Part Design. És la primera vegada que usem el Part Design i ara veureu que té possibilitats molt interessants. Primer de tot creem un body, val? I després creem un sketch. El posem dins del plano XZ, que és el plano vertical, i ens assegurem de que aquest body el fem sigui el body actiu, aquest cos sigui actiu. Anem una altra vegada aquí dintre i estem dintre ara dintre del sketch. Aquí veieu que posa elevat a 6, però en realitat això és un error d'africà, perquè en realitat això són mil·límetres. Vale. Bé, usarem la polilínia i crearem les formes que teníem allà. Com que aquesta graella és de 100%, doncs, m'ajuda a fer el disseny inicial com a mínim, no? Vale, vaig aquí. Fixeu-vos que ja automàticament se me posa a les línies on a mi m'interessa. Fixeu, però ara, per exemple, no me deixa... li poso en aquest punt d'aquí, clac, i després tanco. Vale? Ja està tancat. Ara surto amb escape de l'eina de polilínia. Ja està, ja tinc això. Ja he de posar les mesures. Això posaré que això seran de 100 mil·límetres, que ja està posat aquí. Fixeu que són 100 mil·límetres perquè aquest grit, aquesta garella ja és de 100 mil·límetres, tal com posa aquí, però no us fixeu amb això perquè és un error d'africat. Vale? Després, això també li donem que la cota horitzontal també són 100 mil·límetres, ja ho havíem fet així. Val. Aquí li posem 16 mil·límetres. Aquí també li posarem 16 mil·límetres. De fet, us ensenyaré una cosa, mireu. Si jo marco aquesta línia i aquesta d'aquí, ara les tinc les dues marcades, ara veieu, estan en verd les dues marcades, i dono la quota horitzontal automàticament. No, abans es podia, bueno, igual, farem d'una en una, clac, aquí 16 mil·límetres, i aquesta també la vull de 16 mil·límetres. Ja està, va. Val, aquí ho posarem això que valgui 40 centímetres, o sigui 4 centímetres, o sigui 40 mil·límetres. Aquesta mida direm que valgui 40, per tant una cota horitzontal de 40. Més o menys avui ja ho havia fet. Vale. I ara el que hem de fer és crear aquí el forat, no? Vale? Què fem? Per crear el forat podem fer-ho de diverses maneres. Una d'elles, ja que hi som, usarem aquesta eina aquí, que ens permet fer això. Ara faig això més gran,
aquest li diem que aquest diàmetre d'aquest, perdó, selecciono aquest cercle i li dic que aquest diàmetre vull que valgui, em dic aquí, a radi no, a diàmetre, que valgui, per exemple, 25. Direm, o posarem, per exemple, 40 directament, ja està, 40. Vale. Ara baixem això. Ara el que fem serà borrar aquesta part perquè no ens interessa, i ara també usarem una altra tècnica que és vull treure aquest tros de línia, vale, això se fa amb aquesta eina que és trim, és retallar. Vinc aquí i selecciono això i automàticament, clac, ja tinc, vale. Botó dret per sortir de l'eina. Ara li vull posar aquí que aquesta línia sigui vertical, vale? I què més necessito? Clar, necessito aquí que aquesta distància i aquesta definir-la, no? Bueno, de fet basta que en defineixi una. Posarem aquesta i la posarem també de 16 mil·límetres. 16 mil·límetres. Vale, ja està. I aquesta la posarem vertical. Vertical. Ja està. I ara hem de veure, veieu, això no està, això té 5 graus de llibertat ara mateix, això, bueno, què farem? Posarem des d'aquí fins aquí, volem que siguin també 100 mil·límetres, doncs ho direm aquí i li posem 100 mil·límetres. Val. Anem a veure què ens falta més per definir. Tenim ara 4 graus de llibertat, per saber que això no... Ah, sí, aquesta alçada. Vale. Aquí, aquesta distància, des d'aquí fins aquí baix, li posarem que valgui 40. Selecciono aquesta línia, o podria seleccionar inclús els 2 punts. Fem amb els 2 punts, selecciono aquest punt, selecciono aquest altre, i distància vertical, li posarem 40. Vale. Bueno, aquest punt i aquest no estan sobre la línia, no estan... per tant, 40 serà massa, li posarem aquí 25. Sí, li posarem 25. Bueno, primer farem que aquests 2 punts coincideixin, no m'ha deixat que coincideixin, perquè... Ah, sí, ara sí. Vale. I ara li posem que aquesta distància vull que sigui 25. Vale, me diu que col·lidiciona amb una altra amb la restricció 31. Vale, doncs anem a la restricció 31, que estan aquí, la 31, i li diem... No, la 31 no, la 31 m'interessa tenir-la, no la vull, el que vull és treure aquesta, la 40, la que acabo de posar ara mateix. Va, anem a veure... Ara, doncs restringiré aquesta línia d'aquí, per tant, entre aquest punt i aquest, aviam quina distància em dona. Vale. Li posarem, doncs, per exemple, 35. 32. No sé per què em diu que la 32... Ah, sí. Bueno, traiem aquí, clac. Vale, un moment, una altra vegada. D'aquí a aquí. D'aquí a aquí. Alçada 32. Vale, ja està. Va, anem a veure quant ens queden 3 graus de llibertat.
això encara es pot moure, li donarem aquí que entre aquest punt i aquest siguin coincidents, aviam què passa. No me deixa, això vol dir perquè hi ha una restricció que no està bé, de 26, a veure, la restricció 26, és aquesta, que aquest punt, claro, aquest punt no ha d'estar aquí, per tant suprimim aquesta restricció, ja? Ho dono a suprimir, clac, ja està. Val, ara tinc 2 graus de llibertat, anem a veure quins 2 graus són aquests. Aquest és un, aquest punt i aquest han de coincidir, i me diu que he de treure algun dels... Vale, traurem aquest, doncs. Aquest s'obre, aquesta restricció s'obre, me l'ha marcada en verd, perquè he dit aquí que click to select, vale? Trec aquesta i ja està. I ara aquests 2 punts, anem a veure si aquests 2 punts estan fixats, sí, són el mateix. Vale, anem a veure, aviam. Ara segurament el que passarà serà aquesta distància d'aquí, que no està fixada. Vale. Li posarem, anem a veure quina distància és ara. 42, vale, li posarem, sí, 42 mateix, també està bé. Vale. Val, ja tenim l'esquetx aquest totalment configurat, i ara el que farem serà, tanquem això, aquí li donem a l'eina pad, de totes maneres, entrem aquí, fito, ja ho tenim aquí, tanquem, i ara, bueno, ho veiem aquí per veure-ho, i ara li donem a l'eina pad, que és aquesta, que és extruir això en 3 dimensions. Vale. Fixeu-vos-hi. Jo volia que això tingués 90, i aquesta distància són 90, ara me l'ha feta de 10. Li poso 90 i ja tinc una part de la figura feta. Vale? Ok, ja està. Ja tinc aquest objecte extruït a 90. Val, ara què faig? Bueno, primer de tot em fico aquí. Val, ara el que faré serà mirar això des d'un costat, per exemple aquest. Aviam. Sí, exacte, aquest. Veieu ara? Clar, aquest forat va de banda a banda, no? Vale, ara què faré? Doncs aquí li faré un altre forat que també n'hi ha de banda a banda. Què puc fer aquí? Bé, molt fàcil. Selecciono aquesta cara i faig un sketch en aquesta cara. I li diem que podem fer un sketch en aquesta cara. Ja està. Vale? Aquesta cara és perpendicular al terra, per tant és més fàcil pensar en aquesta cara. Per tant anem aquí i donem, això vull dibuixar-ho aquí. Va, ja està. XZ. I ara li hem de donar aquestes dimensions que tenia això d'aquí. Anem a veure aquest sketch quines dimensions tenia. Entrem aquí. Això tenia 32, val? Doncs li donem alçada 32. Vale. Sortim d'aquí i anem al que estàvem ara, que és aquest d'aquí. Vale. I aquí donem alçada 32. Aquesta 32. Això mesurava, crec, 40. Anem a veure l'altre sketch. I en quina distància hi havia? 16. D'acord?
Vale. Per tant, tanquem aquest, anem a l'esquetx que teníem i donem per exemple aquesta distància d'aquí fins aquí. Perdó. Hem de seleccionar els punts, vull que sigui distància horitzontal vertical de 16. Sí. Diguem així. Ara hauríem de tancar aquesta línia d'aquí, seleccionem i borrem, tecla suprimir. Ara fem un semicercle, posem aquí al mig. Bueno, ho farem amb una altra tècnica que és 3 punts. Punt final, punt d'aquí. Vale, ja està. Vale. I donem un radi o un diàmetre ara mateix de 40. Vale, ja tenim això. Vale, fixeu-vos que ara tenim això que volem traspassar-ho fins a l'altre costat. Val? Bueno, i hem de veure que això estigui totalment constrenyit, que no ho està. Per tant, hem d'agafar, per exemple, aquest punt i aquest, i li donem distància, i considera que això és una línia vertical, i donem de 16, per exemple. O no, aquí donem, si són 100 i 40 són 30. 30 de cada costat, per tant donarem 30. Perquè això val... no, això val 90. 90 serien 25. 25. I ens quedarà al mig, vale? Va, ja està, ja tenim això. En principi, crec que això està ja totalment... un grau de llibertat, anem a veure quin grau és aquest. Això està bé, això està bé, això està bé. No sé quin grau és, perquè això està en aquesta dimensió. Aquest diàmetre són 40, 32, 45... Bueno, ja està. Tanquem. Vale? I ara senzillament fem un pocket. Un pocket és fer un forat. Fem un forat i aquí, veieu, podríem fer només que aquest forat només travessés aquesta línia que és de 16. Per exemple, li posarem aquí 16 a través d'una dimensió. Farem diverses coses. 16 i aquest forat només arriba fins aquí, veieu? Vale. Si ara li dono fins al final, o sigui, en lloc de donar-li dimension, li doc through all, això arribarà que me traspassa tota la figura. Ho deixarem així, deixarem que la peça sigui més versàtil encara, poder treure el fil per on vulguem. D'acord? Molt bé. Val, ja tenim una banda, ara triarem aquesta cara d'aquí i farem el forat que anava aquí dintre. Per això hem de fer un sketch aquí sobre. Val?
perquè us faceu una idea, aquesta, veieu, això estem així, vale? Val. Ara crearem un quadrat a sobre. Ara estem dibuixant a sobre d'aquesta cara d'aquí. Vale. Ja li donem mesures en això. Vale. Ara aquí li posarem que això val que això val 40, no? Que aquest val 40, vertical de 40, per exemple, i això li posarem de horitzontal de 25 o 30, en compte de 30, sí, vale, farem de 30. Després li direm que aquesta distància d'aquest punt en aquest, distància horitzontal, li direm que és de 25 també. Perquè són de 130. Vale, sí, deixarem de 25. Vale, 25 ja està. Vale, això ens quedaria... No, farem de 20 perquè veieu que queda massa... Bueno, pel meu gust, queda massa junt amb aquesta paret. Per tant, li posarem... aquí. Ara. Posarem de 22. No, de 20. Vale. Au. Veieu? Això ja està. Vale, més o menys. A mi m'agrada així. Bé, i ara què hem de fer? Hem de... això d'aquí a aquí són 90 i això vol 40, per tant, hem de bloquejar aquesta distància. Això valia 90 i això són 40, per tant són 25 per cada costat, ara sí que són 25. I posarem distància vertical de 25. Vale, ja ho tenim totalment constranyit, tanquem, i ara el que farem serà amb aquest sketch, fixeu-vos que tot això està dintre del body, li farem també un forat. A través de la dimensió de 5 mil·límetres no, li donarem a través de tot, perquè volem que passi el fil del carregador, per tant li donarem a través de tot. I ja està, ja tenim aquí la peça, i ara tanquem això i ara li farem els foradets aquests per posar-li perquè surtin els renoms dels altaveus. Vale.
part, cilindre, tenim aquí, volem que sigui de 15 de... donarem aquí 180 graus, el posarem d'alçada, i posarem 100, perquè volem que traspassi tota la peça, 100, bueno, li posarem 120, i així segur que la traspassa tota. Després de radi, indica-li que posaríem radi 10, val? I ara hem de girar això, o sigui, l'hem de tombar, segons l'egi, 90 graus, vale? Primer el pujarem, bueno, el tombarem ara mateix, vinga, primer el tombem, anem a veure aquí, el tornem, segons l'egi, 90 graus, 90 graus. També el girem, vale, apliquem això, el girem segons l'eix X, vale, tenim aquí 90 graus segons l'eix X, vale, ja ho tenim, aplicar canvis, ja està. Ara li apliquem aquí hem de col·locar això, com que és de 120 l'hem de posar en direcció menys 120, 1200 no, 120, vale? Val. Ara amb eix I el col·loquem ens fixem en la fletxa, això està a la posició 00 de X, li posarem menys 20, val? Ara el pugem en direcció Z, en direcció Z hem de pujar fins a 58, hem dit abans, 58, vale? Apliquem aquesta deixa inercial, ja ho tenim aquí, vale? I ara ja està. Fem OK i fora. Fixeu-vos que, tal com ho tenim ara, aquest objecte traspassa tota la peça. El que volem que els forats estiguin aquí i ara farem també que estigui aquí. Per això aplicarem aquesta tècnica, una tècnica que es diu array. Vale, anem a veure. Seleccionem això, anem a un banc de treball que no hem vist fins ara, que és el banc de treball draft. Aquest banc de treball ens permet fer arrays, o sigui, matrius. Vale, col·loquem aquesta eina aquí, ja us ho vaig dir que quan podem agafar aquest punt i arrastrar-ho i posar l'eina on ens interessi. I ara fixeu-vos una altra vegada. Aquí tenim l'opció d'array, tenim dos arrays que són polars i ortogonals. Aquest el triarem ortogonal i volem crear un altre objecte en aquesta direcció. Ens fixem amb els eixos i ho hem de crear en direcció I a una certa distància. Però en direcció negativa d'I, perquè veieu la fletxa està cap a l'esquerra i nosaltres ho volem cap a la dreta. Va, què fem? El que fem és agafem interval en direcció I i li posem, això vol dir 90 i això està a 20, per tant li posarem 70 en direcció I en vull només un de X, però menys 70, ja hem dit, veieu? Menys 70, perquè volem que se'n vagi cap a l'altra direcció, menys 70. Vale, ara aquí en direcció I 2, ortogonal, ja està. Ara li donem aquí que faci que tal. Bueno, a 70 m'he equivocat amb els càlculs, això hauria de ser
segurament 50, exacte, 50 perquè quedi equilibrat a dos costats, menys 50. I una altra vegada li donem aquí que apliqui els canvis, vale, veieu? Ara tenim això que és totalment simètric i ara el que farem serà una resta de què? D'això. Primer seleccionem la peça sencera aquesta, bueno, farem ho gravarem ara, base Marfon 2, ho gravarem. Abans de fer una resta, a vegades és convenient gravar-ho perquè a vegades això, segons com, a vegades fem desastres i tarda molt i s'apenya el programa, perquè els càlculs que li donem no són els correctes. Vale, aquí tenim l'array, veieu? Hem fet una còpia, un objecte i l'hem copiat una altra vegada, i ara el que farem serà d'aquest objecte, control, i volem treure l'array. Vale? Molt bé. I ara anem a part i fem la resta. Val, i ja tenim els foradets. Veieu? Ara tenim els foradets. Val, i ja tenim la peça. Si us fixeu, aquí tenim la peça. En tots els forats que volíem. Vale. Ara, aquesta peça se pot, diguem, refinar. Aquí, bueno, gravem, aquí li podem aplicar redondejos. Provarem primer amb tots, he donat a gravar, vale? I donem a OK, aviam què passa. Ara tardarà un ratet i potser ens dirà, mira, ja ho ha fet tot, vale? Ja tenim tota la peça redondejada, ja tenim l'objecte creat. Gravem i ja està. Aquest vídeo haurà resultat una mica llarg, però clar, la peça és una miqueta, diguem, laboriosa, i a més si ho has d'explicar, val? A més també preferim més que en un moment determinat sortim problemes i així com resoldre'ls, vale?